Hola, bon dia. Anem per un altre vídeo. Ara anem a acabar el transportador d'angles, ¿vale? Recordeu que teníem dues capes, la capa 0, on està tot això, que és el primer rectangle que hem dibuixat, el regle, el cartabó, l'escaire i el transportador d'angles. I després vam fer un altre vídeo on vam posar les cotes, recordeu, no? Doncs en aquest de les cotes, que si li donaves a l'ullet aquí de la llista de capes, es veuen, i si no, no es veuen, ¿vale? Doncs continuem i anem a acabar el transportador d'angles, ¿vale? Ens fem un zoom més petit en què només es vegi el transportador d'angles, ¿vale? Fantàstic. Anem a fer unes línies i les farem amb l'ordre de línies amb angle, ¿vale? Així aprendreu el tema dels angles, com funciona una miqueta, ¿vale? Ens col·loquem aquí on posa angle. I recordeu que el nostre transportador d'angles l'havíem fet amb un radi de 50, per tant, la longitud de la línia que volem fer ha de ser 50. A longitud li poseu 50 i a angle li poseu 181. Per què? Perquè aquest angle d'aquí, o sigui, aquest tros d'aquí de línia és angle 0. Aquest tros d'aquí que se'n va cap a dalt seria angle 90 i aquest d'aquí seria angle 180. Per tant, si li poso 181 em fa aquesta línia que acabarà amb un angle de 181 graus, que és 1 mil·límetre més a baix. Ara li posem angle 182, val? I automàticament ens fa un altre, una miqueta més a baix. Ara li posem 183 i ens fa un altre, li dones clic al centre, vale? Li dones clic al centre. I li poso 184 i li dono clic al centre, vale? Perfecte. Fem escape, tecla escape, aquí ens queda la paraula ordre, no hi ha cap ordre en marxa, i fem amb dos dits el touchpad, ¿vale? No tinc angle, és una finestra, escape, i li dic eines, modificar, no és eines modificar, és línia paral·lela, i a la distància li dieu 3, ¿vale? Poseu una distància que sigui 3. Ja tinc un 3, però li poso un 3 i faig Enter, perquè ho tingueu igual. I ens col·loquem aquí i fem una paral·lela cap a dins, clic per dins d'això. Mirem escape i ara ens anem a eines, modifica i redueix. I l'entitat que limita és aquesta línia que acabem de fer, la paral·lela que acabem de fer. La selecciones, se't posa d'un color diferent, i el que volem mantenir, l'entitat que volem mantenir, són aquests puntets d'aquí, 1, 2, 3, clic a cada un, i 4, no me l'ha agafat, ara em queda això així, donem escape, aquesta paral·lela la seleccionem, escape, amb el redueix s'han de fer dos escapes, seleccionem aquí i li donem a suprimir, anem un altre cop a la línia amb angle, amb els dos dits en el touchpad li diem línia amb angle. Teniu aquí totes les ordres que heu fet servir, la que està més amunt és l'última, la penúltima, l'antepenúltima i la primera que hem fet servir en aquest dibuix. Doncs angle. I en angle, com havíem quedat a 184, li direm 185. Enter. I ens fa aquesta de 50, amb la longitud de 50, a 185. Ara li direm que ens faci una altra a 190, i cliquem aquí. I ara una altra a 195 i cliquem aquí. Una altra a 190, 195, li diem a 200, cada 5 angles, cada 5 graus. I ara en fem una altra, a veure, a 210. Veieu que ara l'angle és una miqueta més gran, aquí ha quedat més distància. Doncs ara fem 220, 220, clic, i ara una a 225, 225, i clic, 225 és com 180 més 45, aquesta línia està a 45 graus respecte a aquesta vertical, escape, i anem a fer una altra paral·lela, dos dits al touchpad i li diem paral·lela. Ara, en comptes de 3, quan ens diu la distància, li diem 5, una distància de 5 i cliquem Enter.
i tornem a fer la paral·lela per aquí dins. Vale? A veure... Vinga, ja la tenim. Escape, escape, i li diem eines. Podem fer-ho amb eines modificar o tocant amb els dos dits al touchpad. Vale? Redueix. Quina entitat volem que redueixi? Aquesta és la que limita. Vale? Què ens volem quedar? Aquests trossets d'aquí. Aquest trosset me'l vull quedar, aquest també, aquest també, aquest també, això ho trec d'aquí, aquest me'l quedo i aquest me'l quedo. Vale? I ara donem escape. I ara això d'aquí ho suprimim. Ho selecciones, bueno, escape, escape. Recorda que el redueix ha de ser dos escapes. Selecciones aquest tros d'aquí i li dones a suprimir. I n'havia fet dos, mira, sense voler n'havia fet dos, doncs tornes a suprimir. Vale? Ara anem a canviar el color d'aquestes línies que acabem de dibuixar. Eines, modifica, el color es canviava amb atributs. Ui, espera't, no. Millor ho seleccionem abans, vale? Anem a fer una selecció. Quan estigui aquí amb ordre, que no hi hagi cap ordre picada, col·loques el ratolí per aquí dalt, que estigui més enllà d'aquí i més per dalt d'aquí, i fas un quadrat de selecció de color blau, que agafi totes les línies blanques que acabem de fer. Vale? Ara les tenim totes seleccionades i li diem eines, modificar, atributs. Per què ho he fet així? Perquè si no s'ha de seleccionar una per una. En canvi, si les selecciones prèviament, les canvies totes alhora. I li donem que el color el canviarem a color blau. El color el canviem a color blau. No blau fosc, blau. I ha de ser blau, vale? Els límits de les coses han de ser de color vermell i les altres coses han de ser de color blau. Les coses que no siguin ni blau ni vermell, la màquina talladora làser no les veu i no fa res. Amb el color blanc el tradueix com a negre i no fa res. El color negre el tradueix com a negre i no fa res. Vale? Doncs vinga, ara que tenim això, anem a fer una nova eina nova que es diu eines, modificar, i una que hi ha aquí dalt que es diu simetria. Veieu aquesta que posa simetria? Doncs hi dones clic, selecciones el centre i l'endpoint. Selecciones força al centre i selecciones força al final o a l'extrem. Vale? I ens diu: què vols fer la simetria? I seleccionem, s'ha de fer seleccionar 1 per 1. Bé, doncs fem escape, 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 escape i tornem a fer el d'abans. Fem un quadradet. Quan aquí posa ordre, no hi ha cap ordre. Si fas un punt, un clic, comença un quadrat i on tornis a deixar anar el clic, doncs et selecciona tot això. Ara tenim seleccionat tot això. I anem llavors així a eines, modificar, simetria, vale? Tenim l'endpoint, al center, llavors ens clica al center, vale? I tenim l'endpoint, aquest d'aquí, al final, i ens clica aquí. I llavors li donem clic aquí i li diem que mantingui l'original, no que el suprimeixi, sinó que mantingui, mantens l'original marcat. D'acord? I llavors ens ha fet la simetria de tot això, vale? Tornem-hi. Tornem a fer, quan aquí posa ordre, no hi ha cap ordre en marxa, cliquem per aquí dalt, que seleccionem totes les línies aquestes blaves que tenim aquí baix, vale? Deixes anar i ja tens tot seleccionat. Doble clic al touchpad, simetria, i des del centre, vale, fins a... li diem que restringeixi en restricció vertical, aquest simbolillo d'aquí, i girem aquí, vale? I li diem que mantingui l'original, d'acord? No m'ho ha fet això. Escape, edita, després. Tenim que fer una línia d'aquí a aquí, perquè no la tenim aquesta, vale? Anem a fer una línia amb angle, des del centre, i a l'angle li posem 270, 270, vale? Angle 270, angle 270, longitud 50. I la col·loquem aquí al centre, perquè és que si no, no podem fer la simetria. Aquesta línia, de moment, la deixo així perquè es vegi i després ja la retallaré. Aquí ha de posar ordre, no hi ha d'haver cap ordre en marxa, i venim aquí
i seleccionem tot això, sense seleccionar la línia blanca que hem fet. La línia blanca no, només les cosetes blaves. Un cop que ho tenim seleccionat, li donem a doble clic al touchpad, clic al touchpad amb 2 dits i simetria. Ho posem al centre, traiem la restricció aquesta, ja la tinc fora, i tenim l'endpoint i cliquem al punt final o l'extrem d'aquí. Jo dic endpoint perquè quan jo estudiava això era endpoint i se'm va quedar endpoint de dir-ho tantes vegades, però vol dir forçar l'extrem. Li dones aquí i li dius que mantingui l'original, clac, i ja t'ha fet la simetria de tot això aquí. Llavors, en el vostre transportador d'angles tindreu marcat arcs d'un grau, que són aquests d'aquí, arcs de 5 graus i arcs de 10 graus. I ja vosaltres aneu fent servir els que necessiteu cada vegada. 2 dits al touchpad i paral·lela. I quina paral·lela? Una de 5. Vinga, una de 5, doncs li fem aquí una de 5, o podem deixar-la, aquesta la podem deixar sencera. Bueno, no, li fem la paral·lela. La fem a 5, aquí, escape, 2 dits al touchpad, redueix, qui volem que redueixi, aquesta, què volem reduir, aquesta, clic, ja està, aquesta ens la carreguem, escape, selecciones, suprimeixes, continuem, i aquesta li canviarem el color i la posarem de color blau. La selecciones, 2 dits al touchpad, anem a atributs i el color li donem de color blau. D'acord? Doncs vinga, ja ho tenim. El nostre transportador d'angles ja està llest. Aquest vídeo s'acaba aquí. Fins ara, adeu.